desfet la maleta, prenent de mals moments, una copa de vi. Es deixo la xemeneia amb aquestes sabates, he trepitjat molts records i en la pols del camí deixo la meva empremta mentre em dic surt a casa i mira l'aire cap al cel. Tot és possible. Surt a casa i mira enrere al passat per no tornar a caure. He comès molts errors, això no em salvo, a partir d'ara viuré per equivocar-me com més estil. Surt a fora i torna a casa cap al cap, em mira les butxaques, trenca les termes i rellisca un altre cop per saber com aixecar-se. I mira la terra com gira de nou i com la lluna puixava el sol. Avui la platja et vol regalar un instant de silenci per poder nedar. I les teus pensaments, els desitjos oblidats són els que juguen tot el dia aquell infant que va ser. I les teves corren com si fos i tresor amb les mans plenes de vida i els seus buits en temor. I amb les mans plenes de vida, amb les mans plenes de vida.